I encara ens fa vibrar, ens commou, ens fa pensar, ens fa somiar, ens fa imaginar. És William Shakespeare. Com presentar William Shakespeare? A veure, paraules. Hamlet deia: podria estar empresonat dins la closca d'una nou i ser rei d'un espai infinit. Ain't been broken, or a lie that ain't been spoken, a shattered dream that brand new love can't fix. I've been burned, I've been cheated, but this old heart's still beating. Ain't no big deal, it's just whiskey under the bridge. Això en el teatre de Shakespeare també passava. Les obres es feien a la tarda. Es feien amb llum de dia, perquè, esclar, no tenien focus. Com a molt utilitzaven espelmes. Llavors, es feien amb llum de dia. Per tant, és una hora perfecta per interpretar Romeu i Julieta. Sunday morning, Daddy worked hard to raise all his children right. They were fine, upstanding Christian folk, didn't tell any nice dirty jokes. But strange things happened in our house on Saturday night. Now we roll back the rug and dance. La companya Teresa Fraile, que s'anomena Palabras. Stratford upon Avon, frente a la tumba de William Shakespeare, noche. Se escuchan unos pasos. Espectro del bardo, malhumorado, levantándose de su tumba. ¿Quién anda ahí? ¿Es que no vais a dejarme en paz? Hamlet entra vacilante, mostrando cierto asombro. Soy yo, maestro Hamlet. Echo de menos alguna corrección para mis monólogos, algo más acorde con esos tiempos de incertezas. Tal vez... Saying so long to a left arm wrong, and that's all she wrote. Leaving behind what once was mine with sad regrets. But it's all gone now, and I'm leaving town on the Heartbreak Express. Esa misma noche estrenaban Romeo y Julieta. Paseaban juntos por un jardincillo cercano al teatro para relajarse, cuando para su sorpresa fueron abordados por el propio William Shakespeare. Estan rabiosament enfadats. Titània té un patge nou, un noiet, a la seva cura. Oberó vol que li doni el noiet el patge al seu cervell, però Titània s'hi nega. Oberó planeja venjar-se de Titània. En anglès? Sí, perquè... Però és que l'anglès és la llengua original de Shakespeare, no? Llavors, és com la millor manera de fer un Shakespeare, oi que sí? El món és escenari. Tots els homes i dones representen només. Tenen entrades i sortides. I l'home, en el seu temps, fa molts papers. I amb un bigoti. Nena, que això és un Shakespeare, eh? I què? Que estem fent un Shakespeare, que has de portar un bigoti perquè ets un senyor.
no et fiquis amb ella, tu, amb aquest vel que t'han ficat, mare meva. Sisplau, apunta't la llisteta del teu material. Un vel bonic. No això, que sembla d'anar a la platja. Però no és meu. Perquè és que és tan maco. Sí. És que és un tros meu, és del meu personatge i no sé per què l'has fet tu, perquè ho fa millor. Bé, és que no estava sortint molt bé aquest tros, és com molt dramàtic, ha de ser com molt colpidor. És... Olivia! No, Olivia! No, clar, és el que jo et dic, lo de... la senyora de la... És en aquest punt que et falta, però que el millorarem,